La regidora de Convergència i Unió Granollers, Ramon Buscallà, ha mort aquest dilluns als 70 anys. Buscallà va ocupar l'acte de regidor a la capital vallesana en la legislatura 2003-2007. També va ser president local i comarcal d'Unió i va ocupar càrrecs de responsabilitat a la Generalitat amb Jordi Pujol com a president. Actualment formava part de la Junta Comarcal d'Òmnium Cultural, on era vocal. La missa de comiat es farà dimecres a les 11 del matí a l'església de Sant Esteve de Granollers. Els membres vocals són